I aquesta iniciativa parla d'això, de les persones que veuen vulnerats els seus drets any rere any, mentre no se solventa una injustícia tan gran com ho és la reforma del sistema de finançament. Ja ho vam dir la setmana passada en la Comissió de Reconstrucció, és evident que els grups d'aquest Parlament tenim posicions diferents en quant al model econòmic, tenim posicions diferents en quant als serveis públics, però tots els grups haurien d'estar d'acord en una cosa, els valencians i valencianes no mereixem la discriminació que patim. I hem de parlar clar, sense finançament just no n'hi haurà una reconstrucció, una política de reconstrucció eficaç. Sense finançament just no podrem enfortir els serveis públics, sense finançament just no podrem promoure la reactivació econòmica. Sense finançament just no podrem afrontar la transició ecològica que podria crear, generar tants llocs de treball en la nostra terra. I per això avui hem presentat aquesta iniciativa, per a proposar solucions a un problema en el que ens juguem molt. I he de dir que estic satisfet que avui portem aquesta iniciativa presentada conjuntament amb els nostres socis del Botànic i que espere que aquest suport s'ampliï en la votació. Una iniciativa que, tot i estar presentada el dia 16 d'abril, fa ja més d'un mes, continua mantenint la seva vigència perquè és imprescindible acabar amb la imposició de l'austericidi, perquè els territoris infrafinançats necessitem aquest fons d'anivellament que ens situï en la mitjana, tal i com reclamàvem la setmana passada al Congrés, i perquè no ens sembla just continuar pagant els interessos del FLA, perquè no volem que, perquè volem que els ajuntaments puguin usar els seus estalvis, com ja han demanat aquestes corts, i perquè creiem que les administracions han de ser més fortes. Senyories, diuen que el virus no entén de territoris, i és cert, però les desigualtats, la discriminació, el maltractament, des de fa molt de temps sí que entén de territoris, i així ho sabem molt bé. Ja va ser hora de canviar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor.